és la imamà de Rigoberta Bandini convertida en Ball de Gitanes, una de les novetats que han presentat aquest diumenge a les colles de Ball de Gitanes de Bigues i Riells del Fai en la seva actuació de Festa Major. Hi ha participat les quatre colles de l'entitat, oferint des de balls més tradicionals fins a propostes més innovadores. El xotis, es balla la jota, es balla les contradances, la catxutxa, però també fem balls nous i innovem una mica i que ballarem alguna cançó de la Rigoberta Bandini. Bigues i Riells del Fai va recuperar la tradició de les gitanes fa 20 anys, al principi amb només dues colles. Ara ja en són quatre, d'edats ben diverses. La colla dels més petitons, que tenen entre 3 i 6, després hi ha la colla dels petits, que estan amb els 7 i els 13. Tenim una colla de veterans i una colla de grans. Amb una afluència de públic que ha trencat totes les expectatives. Ja preveiem, en aquest sentit, una afluència de gent important, però jo crec que fins i tot n'hi ha hagut més de la que esperàvem. Una festa major que ha demostrat que la pandèmia no ha frenat el creixement del ball de gitanes a Bigues i Riells del Fai, que aquests darrers 2 anys ha guanyat més força que mai.